Vete aquí, que una vagada en Derek, yo y el nuestro amigos de Sao ven decidir omplir el dia de Sant Jordi de colors. Ens ajudes? Nosaltres hem dibuixat els nostres personatges preferits en un punt de llibre i un llibret. I què has de fer tu? Regalar-los a qui més estimes. Amistat, família, companys de feina, perquè els pintin amb els colors que més els agraden. És un gran regal de Sant Jordi. Solidari i fet amb paper reciclat. No t'ho deixis perdre!